Ocells d'Altera. Els ocells sorgeixen del pinzell exhaust d'un enamorat exacte i cronològic. Del despertar adjacent al jaciment intens d'encant crepuscular. Ascendixen de pares. Alguns suspesos en l'aire d'un moment transcendent i singular, d'èpica irregular i cert indeterminat. Perfilen mirades d'atenció psicòtica o indiferència latent a un món afonat en les seues misèries. O fugen enutjats per la falta d'aliment espiritual i extrasensorial d'una època tenebrosa, d'ombres presoneres i fantasmes afusellats. Resplendeixen els colors de l'esperança encongida en els límits humans d'una finestra oberta a la infinitud del mar, a la vida sense fronteres, a l'espai sense raons, a la brisa sense idees, al simple i anhelat goig de volar sense traves.